Hola, què tal? Benvinguts una setmana més des d'Aram Televisió. Us oferim com es troben en aquests moments, avui divendres, dia 15 de juny, les obres del pont de Can Moles de Manlleu. Bé, doncs així és com estan. Esperem la propera setmana tornar-los a oferir més imatges i anar fent el seguiment de les obres del pont de Can Moles de Manlleu. Adéu-siau.